Tornem de publicitat per contar-vos un poc més sobre la típica secció que tenim ací de remeis casolans. Esta setmana anem a parlar què fer per als ulls plorosos. La setmana passada parlàvem d'acidesa i vam donar una sèrie de consells que després el meu company va estar en acidesa i no em va fer molt de cas, però espero que avui, si té els ulls plorosos o algun dia, em faig a cas. Així que comencem amb aquests remeis casolans. Per primera cosa, la manzanilla és una recepta de les iaies i dels iaios. S'ha de realitzar banys d'ull en una decocció diluïda d'escorça d'alzina o fulles i flors de camomila. Després, prendre una mica de cotó i aplicar-se aixina a poc en la zona que està afectada. En aquests casos, esteu veient la foto, és als ulls. Després tenim la cullera màgica. Què s'ha de fer així? Doncs s'ha de bullir una cullerada d'hisop en una tassa d'aigua per 5 minuts. I passat aquest temps, s'ha de retirar del foc i deixar en una infusió. Després s'ha de procedir en una rentada ocular amb aquesta preparació i assecar amb un cotoner, també, val? Després tenim el tercer remei casolà, que és realitzar una infusió d'una cullereta de flors de malva en una tassa. Aquest remei que proporciona un excel·lent bany curatiu per als ulls que presenten alguna al·lèrgia i un poc de lagrimeo, que se sol dir. S'ha d'assecar principalment l'àrea del conducte llagrimal, delicadament també, amb un cotó o amb un paperet. Després tenim el quart remei casolà, que és la infusió de flors, que s'ha d'efectuar una infusió de 15 grams d'espigues florals de meliloto en un litre d'aigua per 10 minuts. S'ha d'utilitzar aquesta preparació com a una rentada que beneficia els ulls com els parpalls. Després s'ha de secar tot també amb un cotonet. Després tenim el llantén i vosaltres direu, què és això? Doncs ara vos ho explico. S'han de bullir dues cullerades de llantén en 172 litres d'aigua per 10 minuts. Deixar refrescar, colar i llevar els ulls amb aquesta infusió i després assecar amb un mocador sec tota l'àrea que tenim amb l'ull. I per últim, per als ulls roixos, que també és important, tenim per una part que ens puguen plorar els ulls, però també els ulls roixos, què podem fer? Doncs recolzar-se i col·locar una compressa freda en els ulls per 5 minuts. Després, una altra compressa, però tíbia. També es pot utilitzar un antifaç de gel. Aplicar també rodanxes fines i fredes de papes o cogombre en els parpalls tancats. I quan escalfen, retirar i fer un xicotet massatge perquè puga absorbir això que ens hem posat als ulls. Doncs fins ací els remeis casolans. Espero que vos servisquen i pugueu aplicar-ho si esteu patint-ho o si ho podeu patir en un futur. Com podeu comprovar, tot natural, de flors, com també, per exemple, infusions, en aquest cas la manzanilla o altres coses. I moltíssimes gràcies per estar ací amb nosaltres. Vos esperem demà amb més contingut, amb més alegria i més convidats. Fins demà.